A Ser Catalunya, al balcó. Anna Puigvoltas. Hi ha molts motius en aquesta vida per prémer les dents. Inflació, sous, sequera, injustícies... Però més enllà d'una frase feta, la de serrar les dents és una crua realitat per molts, concretament per les persones que pateixen bruxisme. Els experts apunten que fins a un 70% de la població n'està afectada. Joan Bofill, com estàs? Què tal, Anna? Bona tarda. Són aquelles persones que involuntàriament, sense adonar-se'n, doncs, fan xocar les dents, les fan serrar, poden tenir molts problemes a la llarga. És una patologia oral de la boca que més persones afecta a tot Espanya. Alguns estudis calculen que 7 de cada 10 persones la pateixen. Pràcticament tots coneixem algú que dormint prem les dents. En Guillem Figuerola ha sortit a preguntar al carrer i així ho hem confirmat. A mí no, pero conozco a algunas personas que ya se quejaron de eso, sí. Sí que conozco a algún familiar que lo hace. Lo de apretar la dentadura, sobre todo cuando estàs durmiendo por la noche. Sí que lo conozco. El nom no el coneixia, és a dir, no sabia que es deia així. Sí que sé el que és bàsicament perquè ho pateix. El que sí que em sorprèn és que hi hagi tanta gent que ho pateix perquè pensava que era com una malformació de la boca i no que era causat per l'estrès. Potser en situacions d'estrès, com a que em dono compte que estic apretant molt la mandíbula, sobretot també quan menjo o quan parlo, se'm queda a vegades enganxada. I és com que em ve a èpoques. Hi ha èpoques que em fa més mal, hi ha èpoques que em fa menys mal. Pues yo tengo bruxismo desde hace ya muchos años, unos 5 o 6 años o así. La mandíbula se quedó atrofiada por la tensión. Más que nada era la tensión, pues la ansiedad, de estar estudiando, trabajando a la vez, no poder más. Esperé básicamente porque se me quedó la boca encallada completamente. No podía comer, no podía bostezar, no podía cerrar la boca del todo, no podía hacer prácticamente nada. De fet, és un fenomen tan extès aquest de prémer la mandíbula que fins i tot apareix en un dels dilemes que es planteja el famós Dr. House. ¿Por qué venía a la consulta esta mañana? Hará 6 meses. Comencé a rechinar lo de la boca para masticar. Los dientes. Está experimentando una leve afasia nominal. No puede recordar los nombres. Sí, la afasia nominal sé que es. ¿Le han tratado del bruxismo? Fui a uno de esos que te hacen no sé qué con unas cosas puntiagudas. Fue a un acupuntor. Els dentistes asseguren que els casos van augmentar sobretot després de la pandèmia. Segons les dades que es van publicar del Consell General de Dentistes i la Fundació Dental Espanyola, aquest trastorn ha augmentat un 23% des d'abans de la pandèmia. L'estrès i l'ansietat hi tenen molt a veure. Doctor Toni Gómez, com està? Molt bé, bona tarda. Antoni Gómez és dentista des de fa quasi 30 anys. Ha treballat com a professor d'odontologia preventiva i comunitària a la Universitat de Barcelona i és vicepresident del Col·legi d'Odontòlegs i Estomatòlegs de Catalunya. 7 de cada 10 és moltíssima gent. Què està passant? Per què estem tan afectats de bruxisme, tots plegats? Bueno, en primer lloc perquè una realitat que ens acompanya és que cada vegada conservem més les dents i que, per tant, antigament o fa uns anys la gent tenia dentadures postisses, no? És a dir, ara tenim les dents naturals, les conservem més temps o si no les substituïm com per exemple amb tractaments d'implantologia, això primer. I segon, que el context, un dels factors que afecta més amb el tema del bruxisme és l'estrès, com molt bé dèieu a la introducció, i l'ansietat. Llavors el context del que venim en una època de pandèmia que ningú s'imaginava, ara a més tenim el tema de la crisi econòmica, el tema de l'Euríbor, les hipoteques, amb la qual cosa és molt difícil aïllar-se d'aquest context i que per tant això afecta a molts pacients que en moltes ocasions no són conscients de que tenen aquest problema i quan venen al dentista i li comencem a comentar, molts fins i tot ho neguen, no, jo no apreto les dents, jo no faig això. Clar, nosaltres ho veiem amb els desgastos, que és un de les seqüeles, dels efectes que té aquesta parafunció, aquesta problemàtica. Clar, perquè molta gent ho fa de manera involuntària, no sé què és el més habitual, perquè molts pensem sobretot durant la nit, mentre dormim. Bueno, bruxisme n'hi ha de nocturn i n'hi ha també de diürn. El problema és que, clar, durant el dia un està socialitzant, parlant amb companys de feina o amb familiars, etc.
i estem parlant, és a dir, no tenim la boca tancada tota l'estona, però sí que és cert que els pacients, aquest percentatge, diguéssim, que no són conscients de que tenen aquesta problemàtica, se n'adonen quan els hi has explicat i el dia següent, només d'haver fet la xerrada a la clínica, són conscients, agafen aquesta consciència de dir, ostres, sí, és veritat, estava apretant, quan em concentro, quan m'enfado, el que fem és prémer aquestes dents. De bruxisme, com deia, hi ha el nocturn, que és el més preocupant, perquè és quan hem d'estar més relaxats. És a dir, quan estem dormint, tots els músculs del nostre cos haurien d'estar relaxats. I en el cas de la musculatura masticatòria, i en el cas del problema del bruxisme, doncs no ho estan. Amb la qual cosa això va generant una contractura permanent muscular que en comptes de ser un cercle beneficiós és un cercle viciós, no? És a dir, carreguem tota aquesta musculatura durant la nit i per això, en molts casos, una de les solucions que es proposa, que no és una solució 100%, sinó que ajuda a disminuir aquestes seqüeles, és el portar una fèrula de descàrrega. Sí, la placa de descàrrega o la fèrula miorelaxant, perquè els músculs es relaxin. Però sí, afecta molta gent i molts, insisteixo, no en són conscients. És que, clar, ara vostè ho deia, que dormint estem amb els músculs totalment relaxats i sorprèn que, en canvi, involuntàriament, mentre estem dormint, apretem d'aquesta manera les dents i no les relaxem. Se sap per què exactament? Bueno, hi ha fins i tot mecanismes que ens diuen que està íntimament relacionat, per exemple, amb els microdespertars, no? És això, gent que no dorm bé, que no dorm correctament, i fins i tot el tenim relacionat amb l'apnea, l'apnea de la son, és a dir, gent que no respira correctament i es queda cert temps sense respirar. Durant la fase nocturna, quan dormim, hi ha diferents fases de la son, i hi ha fases on es poden produir fins i tot contraccions espàstiques, que diem nosaltres. Tenim molt clar quan dormim amb algú i notem que s'està dormint i que a vegades fot una estrabada amb la cama, no? Fot aquestes contraccions, no? Pues això passa també a la musculatura masticatòria, i llavors podem exercir forces excessives i produir molt dany. Ha anomenat un verb, desgastar. O sigui, pot arribar algú a carregar-se les dents, a fer-les infinitament més petites de tant anar serrant durant la nit? Sí, hem de fer un apunt, sobretot pel tema del bruxisme. Hi ha el bruxisme cèntric, que el bruxisme cèntric és el que coneixem com prémer, apretar directament, encaixant les dents com si fóssim un cocodrilo, diguéssim, i apretar. Aquest és el bruxisme cèntric. Aquest el que fa, la majoria de vegades, és desgast del coll de les dents, a certes peces, desgast també de les superfícies masticatòries, però sobretot fractures, moltes fractures també pot fer. Sí, directament, no només és el desgast de la dent, sinó que ens trobem dents que estan rebentades literalment i s'han trencat per la meitat, o bé s'han fissurat, que és un pròdromo, és a dir, un preavís de que aquesta dent es fracturarà. Les forces de la musculatura masticatòria és una musculatura molt potent i podem exercir forces que poden anar a 300 quilograms per centímetre quadrat. És a dir, això és molt important. Doctor, sí. No, és que està aquí la Clara Blanchard, que ha entrat, i mentre estava parlant vostè ha aixecat la mà. Clara Blanchard, com estàs? Bé, jo m'he carregat uns quants queixals, però jo no faig bruixisme, no rasco, jo apreto. Faig pressió i a més la faig de dia, no a la nit. Hi ha el bruxisme cèntric, que és aquest d'apretar, i també hi ha un altre tipus de bruxisme que és l'excèntric. Això el que faríem és grinyolar les dents, xerricar. O carrisquejar, allò de rechina los dientes, no?, en castellà. És a dir, això és també molt típic, tot i que és bastant normal, i no ens hem de preocupar en edats infantils, on notem que els nens el que fan és això, xerricar les dents, no és apretar, sinó el que fan és això, anar lliscant la mandíbula i es produeix aquest so tan desagradable. A mi em deien amb això quan xerricaven les dents que si el nen tenia cucs. Sí, no té res a veure. Pot ser. No, això són... A veure, no hi ha una evidència científica prou segura com per afirmar això. Això és com quan els nens als instituts de les dents posar-li un collar de coral i posar-li segons quines coses, i són tradicions
que encara perduren, no? Però amb els nens no ens hem de preocupar perquè això és el que nosaltres anomenem bruxisme fisiològic, és a dir, els nens tenen dentició temporal, les dents de llet, i hi ha un moment que també tindran un mix, és a dir, que tindran algunes dents de llet i algunes dents definitiva, fins que l'oclusió, és a dir, la manera que tenim de tancar no es torna estable, que és al voltant dels 12 anys, 14 anys, no ens hauríem de preocupar si el nostre fill o filla notem que fa aquest moviment de xerricar o que arrisqueja les dents. I llavors, per no sé si dir curar o per evitar les conseqüències que pot tenir això, parlant d'aquesta placa de descàrrega, és a dir, com funciona? Li pot anar bé a tothom que ho pateixi o només a certa gent que ho fa d'una manera concreta? No, el més important, i és la base de tot, és que primer hi hagi un professional, un dentista, que diagnostiqui això, que faci una valoració que no només és de les dents, és una valoració també de la pròpia articulació temporomandibular, que és on tenim la xarnel·la on obrim i tanquem la boca. És a dir, s'ha de fer una bona valoració, un bon diagnòstic, i una vegada s'ha fet això, tenim diverses eines terapèutiques, però no són solucions 100%. La fèrula de descàrrega, tan coneguda, no és una solució del bruxisme. El que farà és relaxar aquesta musculatura i, per tant, tindrem menys períodes i fases d'apretar, d'aprémer aquestes dents. No és la solució, forma part d'una solució. També tenim una possible part d'aquesta solució amb els fàrmacs, és a dir, també podem donar una certa medicació i fins i tot la fisioteràpia. Aquí també s'incorpora als companys fisioterapeutes que poden fer també exercicis perquè això no sigui tan greu. Són exercicis de mandíbula, d'obrir i tancar? Sí, exercicis de mandíbula, massatges, com qualsevol articulació, és a dir, si entenem que un genoll és una articulació, hem d'entendre també que una articulació temporomandibular és també una articulació i més complexa. Joan Bofill està fent ara exercicis de boca. No, però jo anava a dir que jo mateix fa un any i mig que cada nit dormo amb aquesta placa, ja no sé no dormir sense aquesta placa, i al principi sí que recordo que el que em van fer és no només fer-me la placa, sinó que de tant en quant anava al dentista, m'agafaven els braços, em miraven la posició, m'anaven adaptant la fèrula també per moure amb la mandíbula. Sí, perquè hi ha una connexió també postural, és a dir, gent que fa, per exemple, una feina molt sedentària, que està assegut moltes hores amb una postura sempre la mateixa, és a dir, això també és important. És a dir, que tenim la part de la fèrula, la part farmacològica i la part també pròpia dental, és a dir, aquestes fèrules és una cosa que jo insisteixo i que m'agradaria que a la gent li quedi molt clar. Una fèrula de descàrrega no es pot comprar a una farmàcia. Una fèrula de descàrrega no es pot comprar per internet. La fèrula de descàrrega, primer que ha d'anar a mida, però segon, més que vagi a mida, és que ha d'estar ben ajustada. Ben ajustada no vol dir que entri bé com una sabata, sinó que els contactes que ha de tenir respecte a les dents contràries, perquè normalment les fèrules les fem a l'arcada superior, al maxil·lar superior, és a dir, això s'ha de fer un correcte ajust perquè les dents inferiors oclueixin, és a dir, contactin on han de contactar. Si no, la fèrula, en comptes de fer un benefici, el que serà és que ens farà un perjudici important. Podem tenir des de més lesions a l'articulació o podem tenir problemes dentals també. És a dir, que, ojo amb això, migranyes, apnea, sí. Exacte, és a dir, s'ha de vigilar. És a dir, a veure, els professionals estem per alguna cosa. Llavors, doncs ja que ja està, última pregunta perquè en renyi. Anem poc al dentista? Poc, però bueno, les dades després, durant la pandèmia, i això fa la relació que ha donat el Consejo de Dentistas d'Espanya amb aquest atlas de la salut, es veu, no? Es veu aquí la progressió que hi ha hagut, no? És a dir, hem tingut un peron important perquè la gent ha demorat els tractaments. És lògic i normal i és molt comprensible que durant el temps de pandèmia, durant el temps de confinament, la gent tingués les seves reserves i les seves prioritats, però anem molt poc al dentista i sempre hi ha la cantinela. En aquest estudi també surt que la gent ho argumenta pel cost econòmic. Miri, el que sí li puc assegurar és que no anar al dentista sí que surt car. Molt bé. I anar al dentista amb prevenció i en les revisions que toca no ha de ser car, però no anar al dentista segur que serà car. Doctor Toni Gómez, dentista, que va ser professor d'odontologia preventiva i comunitària, vicepresident del Col·legi d'Odontòlegs i Estomatòlegs. Gràcies. Moltes gràcies a vostès. Atendrem els consells i recomanacions. Fins una altra. Una altra. Adéu.